Ens tornem a retrobar després de la pausa per la publicitat. Dilluns, què toca? Doncs parlar de llibres. I amb qui ho farem? Doncs amb la bona companyia de la tècnica de la Biblioteca Josep Picola de Sant Joan, que és l'Anna Belén Avilés. Anna Belén, bona nit, benvinguda de nou. Hola, bona nit, Esther. Ja et veiem molt ben preparada amb el llibre d'avui, eh? Avui, no m'equivoco, eh? Porto aquest llibre, que és un àlbum il·lustrat, però el porto com a recomanació per adults. Avui em saltaré una mica la frontera que normalment posem entre llibres per adults i llibres per a nens joves. Les desditges d'una família victoriana, és això, és un àlbum il·lustrat, a llapis, preciós, amb unes il·lustracions magnífiques, molt i molt divertit. Per què el recomano per adults? I realment el poden llegir nens segurament a partir de 9 o 10 anys abans. I és molt divertit, però sí que és veritat que per treure-li tot el suc et fa falta un cert bagatge cultural al darrere, no? De fet, quan ens parla d'una família victoriana has de tenir aquest referent. Si has llegit unes quantes novel·les victorianes o gòtiques, allò tan anglès, no? Si n'has llegit unes quantes, aquí ho identifiques tot. I se n'en riu molt de tots els tòpics de la novel·la victoriana, no? Aquí tenim la gran casa familiar, ara just la tenim aquí, la Moreland House. Doncs això, la casa victoriana, amb les seves plantes, aquests torreones, el jardí deixat de la mà de Déu, molt romàntic tot, els seus protagonistes, doncs, que són uns aristòcrates benestants, ell que s'entén amb la criada, la dona que queda per fer partides benèfiques de bridge, que ja sabem tots què vol dir això i per què queden els grups de dones a fer partides de bridge. Sí, amb totes les seves cometes. El fill malcriat que cau al pou, aquest pou abandonat del jardí, a on mor, el gat negre... La criada embarassada... Que no sabem d'aquí, però tots sabem d'aquí. Però tots sabem de qui és, que es mor, la filla abandonada que creix en un orfenat, desconeixent els seus orígens. Vull dir, els tenim tots. Tots els tòpics de la novel·la del segle XIX estan tots aquí. Per tant, per això jo crec que és més aviat una recomanació per adults, perquè els nens i els primers adolescents poden riure perquè les situacions són molt gracioses, les situacions que ens expliquen, però la gràcia està en dir, no, és que això passa en aquesta novel·la, això passa no sé on, això és típic de... I per això és la recomanació per adults, perquè li fa falta una mica, per treure-li tot el suc, aquest bagatge que tenim... Hi ha els que som una mica més grans. Com dèiem, està plena de tòpics. Tots, i són tots. Les tietes solteres que es porten malament entre... Tots, i són tots, de veritat. És molt i molt divertit. Anava a dir, i tot això amb un toc humorístic? Moltíssim, moltíssim, molt, molt divertit. De veritat que recomano que el llegiu, perquè a part de tenir això, unes il·lustracions precioses i, vull dir, molt identificables, amb molt de caràcter, en podem mirar algunes. Aquí és el moment en què la mare marxa a la seva partida de bridge, el gat per aquí, la criada, l'home que ja està mirant-se la criada perquè com que la dona marxa al bridge, ja la farà venir. En fi, és tot això, és tot molt divertit. I cada capítol és això, un retrat de la persona de qui parla i una mica d'explicació, això, amb aquestes dobles lectures que ens permet, doncs, això, estar... Això, quan la dona marxa, doncs el senyor Harford està al despatx despatxant uns temes molt urgents amb la criada. De manera que, clar, sent el fill que crida que cau al pou, però fins que no acaba amb la criada, doncs no surt a socórrer-li i ja és tard. Clar, si s'afoga és igual, perquè té de despatxar la criada. És allò de dir, aquests tòpics tan tòpics que totes les novel·les victorianes, com deia l'Anna Belén, tenen, doncs ens els podem trobar i que podem passar una bona estona. Anava a dir quina edat, però no, és que és una novel·la d'adult. És que és això, vull dir, la pot començar a llegir un nen d'uns 10 anys i li farà gràcia, perquè és veritat, hi ha un cert humor, però acabar-li d'agafar tot l'humor s'ha de ser adult i s'ha de tenir un cert bagatge. És aquest humor negre o humor anglès? Sí, s'hi acosta, sí, perquè, clar, vull dir, de fet, l'ambientació és el que et porta, no? Te'l pots prendre molt seriosament, com es podia prendre molt seriosament un escriptor del XIX, les seves històries, o nosaltres, des de dos segles, des de segle i mig després, ja ho comencem a veure d'una altra manera, no? Doncs, desditges d'una família victoriana, mira, hem començat amb una... Ara no em surt el nom. Amb una novel·la gràfica que ens farà passar una bona estona, que això sempre ho recomanem. I ella, i l'autora?
L'autora, la... Idoia... Ibartiguren, és que... Iribertegui. Iribertegui, imagina't. Soc una mica dolenta amb això dels noms. Jo també, per això m'ho he llegit, perquè tu m'ho has portat. Vull dir, ella l'ha fet tot, tant el text com el dibuix. En aquest cas és tot de la mateixa persona. Ella fa molts anys que es dedica al món de la il·lustració, del disseny gràfic, i ha fet un parell d'àlbums il·lustrats. De fet, fa 15 dies parlàvem sobre els llibres d'educació sexuals per a adolescents. Ella en té un també, que es diu Regla número 1. Vull dir que també, mira, podem lligar gairebé, els dos programes. I sobretot això, s'ha dedicat al disseny gràfic, la cartelleria, però també és autora d'obra publicada. Doncs és dit d'una família victoriana, que anem cap a la infantil, perquè clar, aquesta és la d'adult. Magneto, a mi em sona això de superherois. T'ha de sonar, Testamento. Exacte. Us he portat... Panini Comics té aquesta col·lecció que són els must-have de Marvel, que són les històries que tota persona que li agraden els superherois hauria de llegir, no? I estan també una mica a la frontera. Igual que aquell és un àlbum il·lustrat que jo recomano que llegeixin adults, això seria una novel·la gràfica que segurament el seu públic objectiu sigui més aviat adult, però que jo recomano que qualsevol estudiant a partir d'un tercer d'ESO passi per aquí. Llavors, aquesta és una mica que seria la història d'origen de Magneto. Magneto, per qui no el conegui, és com el gran dolent dels X-Men. Dels X-Men, sí. I aquesta és la història del seu origen. De fet, si hem vist les pel·lícules, ja hem vist que Magneto havia estat, o l'Eric, en el seu cas, havia estat als camps de concentració alemanys, i d'aquí ve aquesta mica de misantropia que té envers l'home, no envers els mutants, sinó envers l'ésser humà. I aquí veiem aquesta part de la seva història, no? Quan l'Eric encara és Max, el protagonista és en Max, i veiem aquests anys, des de mitjans dels anys 30 a Alemanya, i anem veient flaixos, no?, de la vida d'aquest nen, de com va passant alguna coseta cada vegada, que cada vegada és una mica més forta, però és allò que explica una mica, no justifica, però explica com la societat alemanya va arribar fins on va arribar i per què els jueus no hi van fer res. És una mica d'allò que s'explica de les llagostes, que les poses a l'aigua, en aigua freda, i la vas escalfant, i no se n'adonen que les estàs bullint i que moriran, doncs és una mica això, no? Al principi, en Max, en una competició escolar, sobresurt molt, el director de la seva escola, que ja està molt imbuït per aquestes idees nazis, doncs fa tot el possible per treure-li els honors. Aquest és el primer moment de la història. El segon moment de la història és una mica després, quan s'aproven les lleis de Nuremberg, que ja impedeixen els casaments entre jueus i alemanys. És com un pas més, no? I en cada moment fa un salt de temps i és un pas més. I tota la societat, inclosos ells, inclosa la seva família, el seu pare, no? Hi ha la figura del tiet de hem de marxar, això cada cop està pitjor. No, si obeïm les regles tot anirà bé. Doncs és una mica el que va passar, no?, en aquells anys. De fet, aquí ell encara no ha desenvolupat els seus poders. Hi ha algun moment que sembla que estan a punt de despertar-se, per qui no ho sàpiga, ell com a mutant s'anomena Magneto perquè té la possibilitat de controlar el metall amb la seva ment. Doncs hi ha algun moment que s'intueix que ell tindrà aquest poder o té la sensació que podria arribar a fer alguna cosa, però encara no els té desenvolupats. Doncs va fent tots aquests passos fins que arriba a Auschwitz. Dintre d'Auschwitz, doncs, està amb el Comando Canadà, que eren els que s'encarregaven de classificar les possessions de la gent que arribava amb els trens, els despullaven i tal, que dintre de tot, doncs, era una posició, si en podem dir, benestant, entre cometes. Amb la qual ell també té aquest component de culpabilitat, perquè ell sent que s'està salvant gràcies a la desgràcia dels altres.
Vull dir que és això, és un còmic que ens explica l'origen de Magneto, però que és molt recomanable per poder entendre que aquests petits gestos de maldat ja s'han de poder tallar de socarrel, perquè si no... Acabem on vam acabar. Acabem on... Sí. Clar, al final és pels amants dels X-Men, de tots els superherois i dels mutants, però també té parts d'història. És que és el que et volia comentar. Vull dir, de fet, això es va publicar com els orígens de Magneto, però podria ser qualsevol història sobre qualsevol nen jueu que va viure aquesta època, perquè, com et comentava, ell encara no ha desenvolupat els poders. Vull dir, això no és una història de superherois. És la història d'un nen que té uns 15 anys, als anys 30, i va vivint tota la seva vida fins a arribar als inicis de la seva edat adulta a dins del camp d'Auschwitz, en aquest cas. Però, vaja, recomanable per en dues parts, no? Per sí. La gent que li agraden totes les històries de mutants i per la per qui gent... li agrada les històries de mutants, doncs aquí tindrà aquest background sobre Magneto. Perquè ell té aquesta mena de... Perquè al final el testament és, soc així perquè m'ha passat això. Perquè m'ha passat això. Però per l'altra banda, recomanable també per la gent que vulgui conèixer, doncs, fer aquest viatge sí, a través de la història de tot el que va passar a l'Alemanya nazi, no? A més, aquest llibre, Testamento, està enmarcat dins una campanya que van fer tot de dibuixants a nivell mundial. Hi ha una dona, busco el seu nom perquè jo sóc així i lo dels noms no se'm dona gens bé, la Dora... Ja. No ets l'única a la qual no se't dona bé. Sempre dic, sort n'hi ha del paper que apuntem i ens en recordem dels noms. Dina. Ara deia Dora i no, es diu Dina. La Dina va ser dibuixant a Auschwitz. Llavors era una jove jueva que tenia un talent especial per al dibuix, que el camp es va descobrir, i el doctor Mengele mateix la va fer portar, doncs, allà on ell feia els experiments, perquè retratés amb aquarel·la a les persones, perquè en aquell moment no hi havia fotografia en color, i ell volia poder relacionar els colors de la pell, en aquest cas de les persones d'ètnia gitana, amb intel·lectes inferiors i aquestes coses terribles que ell volia demostrar. Llavors ella, doncs, va sobreviure als camps d'extermini i molts anys després va descobrir que encara hi havia alguns d'aquests quadres que estaven al Museu d'Auschwitz. I els va demanar que li tornessin, perquè, clar, no es podia considerar que ell havia fet una feina pel doctor Mengele, perquè estava obligada a fer-la i no hi havia hagut cap tipus d'intercanvi comercial. Per tant, això era propietat intel·lectual seva. I com que el Museu d'Auschwitz, de fet, a dia d'avui encara no els hi ha tornat, no hi està d'acord, tot de dibuixants a nivell mundial van fer diferents publicacions, doncs, per donar suport al que demanava la Dora. I en aquest cas, aquesta publicació, el Testamento de Magneto, està englobada dins aquesta campanya. Doncs, déu-n'hi-do quins dos llibres ens has portat avui, eh? Molt tot... diferents, però molt recomanables. Ah, t'anava a dir, diferents en el contingut, ens anem cap a la novel·la gràfica, però recomanables els dos, al sí. 100%, eh? Magneto, Testamento i Desitges d'una família victoriana. Aquests llibres els trobaran a la biblioteca Josep Picola i a totes les biblioteques de Catalunya, però també, si el volen adquirir, saben que tenen llibreries que també els editors i autors els hi va molt bé. Si no, ja saben que per un carnet que a Sant Joan val 2 euros, poden accedir a tot aquest món de cultura que hi ha darrere dels llibres. Gràcies, Anna. Fins dintre de 15 dies. Ens retrobem. Adéu-siau. I a tots vostès, gràcies per la seva companyia. Ens trobem demà. Adéu-siau.